L'edat és el factor que explica la majoria de les mutacions genètiques associades a l'aparició i desenvolupament dels diferents tumors cancerígens que afecten la pell. Aquesta és la principal conclusió d'un estudi internacional liderat pel grup d'investigació sobre l'evolució del genoma del càncer de la Universitat Jaume I. Els seus autors han publicat un article amb els resultats del treball en Annals of Oncology, la prestigiosa revista oficial de la Societat Europea d'Oncologia Mèdica. Hemos secuenciado 46 genes relacionados con el cáncer de piel en 123 muestras de biopsias de individuos sanos. Para comparar las mutaciones genéticas que aparecen en estas muestras con diferentes factores que pueden estar involucrados en su aparición. El fototipo de la piel, es decir, si una persona responde mejor al sol o peor, está detrás de un 17% de las mutaciones que aparecen en la piel normal. Pero sobre todo la edad es la que causa un 55% de las mutaciones, que es un porcentaje muy alto. D'acord amb les conclusions de l'estudi, l'envelliment no sols està associat amb un augment exponencial en el nombre de mutacions genètiques somàtiques acumulades en l'epidermis normal, sinó també amb la selecció i expansió de les mutacions associades al càncer. Que la edad era importante en la aparición de mutaciones somáticas genéticas en diferentes órganos ya se había visto en otros estudios, pero nosotros pensábamos que en la piel la historia de la exposición solar sería importante y hemos visto que no, que aparte de la edad y del fototipo, del tipo de piel que tiene cada individuo, no hay ningún otro factor involucrado en la aparición de esas mutaciones. De hecho, ni siquiera se encuentran diferencias entre diferentes zonas de la piel más o menos expuestas. Por ejemplo, se han visto el mismo número de mutaciones en zonas de la piel de la cara o de los brazos que de zonas de la piel que solo se exponen en verano, como por ejemplo el tronco o las extremidades. Segons l'estudi, a partir dels 60 anys d'edat s'aguditza la tendència a l'aparició de mutacions genètiques relacionades amb la predisposició a tindre un càncer, perquè és quan els sistemes humans de reparació de l'ADN comencen a funcionar molt pitjor que en la joventut i primera part de l'edat madura. L'equip liderat pel professor Conrado Martínez Càdenas i la investigadora Bàrbara Hernando ha treballat en aquesta recerca juntament amb el doctor Gerard Pitarch i la doctora Laura Máiquez del Servei de Dermatologia de l'Hospital General Universitari de Castelló i la doctora Francisca Balcuende del Departament de Dermatologia de l'Hospital Universitari de la Plana. A més, hi han participat també l'Institut del Càncer del University College de Londres i el Centre Nacional d'Anàlisi Genòmica, Centre de Regulació Genòmica de Barcelona.